Els contes d'en Richie. Un projecte multiplataforma de relats curts en català. En el podcast d'aquest mes tindrem els següents relats. Espaguetis amb salsa de xocolata desfeta. Oïda selectiva. Un dia brillant. Àlbum fotogràfic i el cartell. Comencem! Aquesta és la història de per què al meu restaurant tenim espaguetis amb salsa de xocolata desfeta. Tot va començar quan va entrar un client que ho va demanar i, naturalment, vam dir que no teníem aquest menú. Més tard en va arribar un altre i un altre. Vam adonar-nos que estàvem perdent clients per no oferir-los el que volien. Finalment ens hi vam posar i el restaurant de seguida es va omplir. Resultava que era cosa d'un influencer que tenia molt èxit. Ell ho va demanar i, clar, els seus seguidors van voler imitar-lo i al final teníem tanta gent al restaurant que ara qui vol entrar ha de demanar hora. Ara tothom vol tastar els nostres espaguetis, ja que gràcies a aquell influencer els espaguetis amb salsa de xocolata desfeta és el nostre plat estrella. Cada cop que algú em diu «Escolta aquesta cançó», jo dic que no puc. Però no és que no pugui perquè no tingui temps. El problema és que jo no escolto cançons. Però el problema no és que no escolti cançons perquè no vull, sinó perquè no puc. Però literalment no puc. Perquè les meves orelles no capten les freqüències de la música. I aquesta és la raó per la qual no escolto cançons. Avui l'horòscop diu que brillaré. Això vol dir que destacaré a la feina i que ho faré tot molt bé. Millor que l'altra gent. Seré el centre d'atenció. Tothom em coneixerà per la feina que faig. Per fi seré recompensat. Per fi destacaré entre els companys. Per fi tindré una identitat pròpia. Per tant, és hora de sortir de casa i anar cap a la feina. Ei, fill, no tornis a fer això, Sí, pare. Un nen m'acaba de tirar purpurina a la cara. Ara ja entenc a què es referia l'horòscop. Per fi, arribo a la feina. Mira com va, jajaja, diu un company de feina. Els altres li segueixen el joc i es burlen de mi. Sí, ja ho sé, tinc purpurina a la cara. I ara deixeu-me en pau, sisplau, que tinc feina. Ei, Lluís, com t'ha anat l'entrevista de feina? Genial! M'han dit que haig d'anar al Carib a fer un àlbum fotogràfic d'un casament. I aniràs? Oh, i tant! El viatge el paga l'empresa. Uns dies més tard. Com va anar la sessió de fotos al Carib? Una mica desconcertant. Per què? És el primer cop que fotografio un gos dalt d'un arbre. Però, si això és primer de fotografia, bé, amb gossos no, però amb gats sí. A més, no em vas dir que anaves de casament? Que potser el gos era el qui es casava? No. Qui estava dalt de l'arbre era jo. Vaig perdre una aposta.
I el gos? Ah, ell era a la gespa, era de la núvia. Aquesta és la història de com vaig aconseguir que canviessin un cartell que ja s'entenia i que estava bé. Bon dia! Bon dia. Què voldrà? Res. I aleshores per què truca el timbre? Trucar? No, jo he pulsat el timbre. I per què, si es pot saber? Oh, i tant que es pot saber. És molt senzill. A la porta he vist que hi ha un cartell que diu «Si us plau, pulseu el timbre». I com que sóc educat, l'he pulsat. Jo et juro que volia trucar al timbre, però el cartell diu que el pulsem i jo he fet el que ell diu. Aleshores, vols res? No, només l'he pulsat perquè el cartell deia que ho fes. Però això és per si vols alguna cosa de la botiga. El cartell no posa «Si us plau, pulseu el timbre si voleu alguna cosa de la botiga». I fins aquí els contes d'aquest mes. Espero que us hagi agradat. I recordeu que podeu gaudir d'aquest projecte en diferents formats: àudio, text i vídeo. Trobareu tota la informació a la descripció d'aquest podcast. Fins aviat!